Les presons catalanes proposen per unanimitat el tercer grau per als nou presos independentistes condemnats per sedició. Les juntes de tractament de Lledoners, Puig de les Basses i Batrà s'han reunit aquest matí simultàniament i han decidit que obtinguin la semillibertat i, per tant, dormin només a la presó de dilluns a divendres i al cap de setmana estiguin a casa. Això és tan sols una proposta, ara l'ha de ratificar si ho considera el servei de classificació. Totes les juntes de totes les presons s'han manifestat partidàries del tercer grau per unanimitat en tots els casos. Són funcionaris, són independents, prenen les decisions que s'ajusten a la llei i no obeeixen cap consigna política.